Nois, el 22 estrenem Apanyats i com que estem tan contents, farem una cosa que no s'ha fet mai abans. I és que us presentarem els 7 capítols a l'hora, al mateix temps, el dia 22. I no s'ha fet mai això, és superguai. Estic molt emocionat, serà molt guai.